Té la paraula el professor Iglesias. És professor de la Universitat Autònoma. Tots vostès tenen les presentacions a la carpeta i per mort del temps cedé molt parc en aquesta presentació. Ell té una extensa i sòlida obra publicada i és un plaer tenir-lo avui entre nosaltres. Benvingut. Molt bé, gràcies. Si em sent bé? Sí? Vale, ara sí? Va, molt bé. Moltes gràcies. Abans de res, també jo voldria agrair al coordinador de la jornada, el professor Figueres, que hagués pensat en mi per fer aquesta presentació dels antecedents de les actuals universitats, del món universitari actual, i per això em va encarregar inicialment fer una exposició que pretendrà ser breu, 30 minuts, 45, 30, el programa em donava una mica més, en tot cas 30 minuts, sobre els antecedents de la universitat. I per tant jo me centraré bàsicament en el model universitari medieval, que és el de la Universitat de Lleida, perquè és el model que seguiran les altres universitats posteriorment i que, a més, durant l'època moderna, amb petites variacions, serà el vigent fins a la Universitat de Cervera. Com dic, com que després també hi haurà una exposició sobre la Universitat de Cervera i altres moments posteriors, jo me limitaré a donar unes breus notes sobre aquest període. Jo no sóc historiador de la universitat, jo sóc... 45 minuts, 45. Ah, vale. És millor. Jo no sóc historiador de la universitat, però quan fa una vintena d'anys gairebé vaig començar a estudiar les biblioteques dels particulars de la ciutat de Barcelona als segles XIV i XV, era difícil, quan t'apropaves a les llibreries dels juristes, dels metges, dels apotecaris, dels batxillers en arts i d'altres persones, no conèixer els títols que un començava a identificar i, per tant, vaig haver de fer una immersió en tot un conjunt de literatura jurídica, de literatura mèdica, de textos d'ensenyament, de literatura d'entreteniment, per poder arribar a identificar-los i, per tant, vaig haver de fer una aproximació, una història també de la universitat. I això és el que m'ha permès a mi conèixer també una mica tota la bibliografia publicada al voltant de la universitat. El professor Figuera ja ha fet una petita aproximació i per tant, o llarga aproximació, i per tant, quan el text sigui publicat, ho veuran. Els antecedents de la universitat medieval i moderna s'han de buscar en el món antic, evidentment. Jo no aniré tan lluny, però en tot cas, si un mira les imatges que disposem, veurà que el topos, el motiu, sempre serà el mateix. Un professor, un mestre, envoltat d'uns alumnes, que fa una lliçó magistral. A mi em sorprèn quan faig història que veure també, quan després parlaré de professors, d'estudiants i d'estructures, de què poc han canviat algunes coses. Això també ens pot fer pensar una mica sobre la institució de la universitat. Com dic, això canvia poc, des del món clàssic, passant per l'època medieval, amb les escoles catedralícies o les incipients escoles municipals, algunes especialitzades en el dret jurídic, però en tot cas, com dic, ha canviat poc. Els primers estudis, quan un s'apropa a estudiar a la universitat, ho fa també des d'algunes premisses que també condicionen una mica aquests estudis. Hi ha qui ho fa a partir de dades amb poca solidesa acadèmica, amb poca documentació. Veurem que pel cas de Lleida no és així. Disposem d'important documentació escrita de diverses fonts municipals, reials, pontifícies, que es permeten documentar-la bé, fins i tot arqueològiques, encara que ens ha arribat ben poca cosa, però en tot cas sempre s'ha de tenir present aquest món, no? El món universitari, en què hi ha qüestions relacionades amb una mica amb els mites fundacionals, també, amb el caos, amb els interessos corporatius, amb la modernitat, amb una certa idea revolucionària també que es pretén endossar a vegades a la universitat, no? Com també aquí s'ha dit, no? L'alta missió que té la universitat, de vegades no és tan alta la missió, per temps reculats estem parlant. El que es pretenia era formar uns tècnics en dret, en medicina, en arts, en filosofia, per tal de respondre a unes necessitats que es van començar a donar especialment en època baix medieval.
de vegades els antecedents també són importants tenir-los presents perquè ens han d'ajudar a comprendre el naixement de les institucions. Una cosa tan simple com l'aparició del paper a la península, que va començar per València, per Xàtiva, a partir de mitjans del segle XIII, tindrà la seva importància també en la institució de la universitària, que és la que permetrà doncs, una difusió major del llibre en paper, que seran molts dels llibres en paper, i per tant que ajudarà també a la consolidació d'aquesta institució. La ciutat de Lleida, recordem-ho, cap a 1300 és la data oficial de l'aparició de l'Estudi General de Lleida, però només el 1150 encara gairebé era musulmana. És a dir, que en 150 anys la Universitat de Lleida va construir el que és actualment la seu de Lleida, la base romànica, i ja disposava d'un estudi general, d'una universitat. Per tant, també ens hem de situar històricament per tenir present també els condicionants d'algunes d'aquestes institucions. Com dic, això és important i és també important pensar per què va ser Lleida i no va ser una altra. Lleida reunia una sèrie de condicionants, tenia una tradició llibresca important, científica, per la comunitat musulmana, que també veurem que ajudarà a difondre els coneixements, especialment en casos com el de la medicina, o la comunitat jueva, que va tenir un paper important també en la difusió i la comercialització del llibre. Era un municipi nou, a partir de 1150 ja disposem la carta de població, i per tant atrau una sèrie de gent que comença a repoblar aquesta ciutat, i en què també, com tot el que és nou, afavoreix també iniciatives com la creació de l'Estudi General. I a més estava molt ben situada estratègicament, és a dir, estava en un lloc de creuament, de comerç, d'idees, de coneixements. Com dic, això permetrà l'aparició de l'Estudi General de Lleida. Aquí teniu una petita aproximació. Jo no soc molt partidari de moltes imatges, però en tot cas perquè tingueu una idea. El model immediat de la Universitat de Lleida és Bolonya. El model bolognès és present en la fundació de la Universitat de Lleida. A la península tenim València, 1178, que és la primera universitat hispànica, de vida efímera, i a partir del segle XIII comencen ja a aparèixer ciutats que sí que tindran una més llarga tradició, com Salamanca, o Sevilla, o Montpellier, o la Universitat de Lleida el 1300. Com dic, són les primeres universitats, unes van tenir més continuïtat, d'altres van tenir una vida més, diguem-ne, més alterada, i no van tenir aquesta continuïtat en el temps. Els antecedents immediats de la Universitat de Lleida, de la Fundació, s'han de buscar cap a 1293, en què es demana, des de la mateixa ciutat, des de la Paeria, des del Consell Municipal, un permís per fundar un estudi general. Pensem que aleshores ja existia el de Tolosa. I per tant, el que es pretén és crear un altre estudi en què es puguin fer els estudis superiors. Cap a 1297 tenim una butlla papal del Bonifaci VIII que autoritza el rei Jaume II a concedir el privilegi de fundació d'una universitat nova. Els terminis en aquests casos de vegades sorprenen i la documentació sorprèn perquè la pot seguir gairebé d'una manera sistemàtica i en el nostre cas la tenim ben documentada. A 1300 Jaume II ja dona un privilegi per la fundació de l'Estudi General a la Paeria, el Consell Municipal de Lleida, amb la possibilitat d'oferir estudis superiors, estudis universitaris, que serà, com dic, Lleida a partir d'aquest moment tindrà l'exclusiva, li durarà poc l'exclusiva, però la tindrà a partir d'aquest moment, de fundar, d'impartir estudis de dret, de medicina, de teologia, de filosofia i d'arts. Com dic, el model sempre serà el bolognès, i això ho hem de tenir present també per alguna de les coses que direm. I a més, els problemes que es detecten a la Universitat de Lleida són els problemes comuns a la resta d'universitats, des de 1300 fins a 1717 i poder encara més enllà. Per tant, és important també tenir present en aquest sentit aquest cas. Com veieu també a l'exposició, Lleida és la primera, seguiran Perpinyà, Osca, Girona, Barcelona,
Aquí ja s'ha fet un breu recorregut bibliogràfic, per tant, si algú vol aprofundir, també tindrà ocasió de fer-ho. Com dic, el model és bolognès, i això significa també que la Universitat de Lleida haurà de fer una sèrie d'actuacions per tal d'adaptar la seva realitat al model bolognès. Entre d'altres, es crearà un barri específic, un burg universitari, el barri dels estudiants, que té una jurisdicció pròpia, que també hem de tenir present perquè es mourà entre la jurisdicció eclesiàstica, del capítol, la jurisdicció reial, del rei, que també té una sèrie de privilegis sobre la població, i fins i tot la jurisdicció papal, perquè per algunes qüestions determinades el papa també podrà fer i podrà intervenir. Com dic, hi ha un barri, hi ha uns estudiants, hi ha uns professors, tot allò que està relacionada amb la universitat. I ho tenim ben documentat perquè dels documents fundacionals, per exemple, nosaltres disposem d'una sèrie de dades documentals i arqueològiques que ens permeten fins i tot delimitar quin és aquest barri o burg universitari. Dades com, per exemple, el privilegi fundacional que us he comentat, que és de l'1 de setembre. Del 2 de setembre ja tenim un privilegi, una carta d'ordinacions i immunitats, que es concedeix també a l'estudi. Del 21 de setembre, no hem sortit del mes, disposem d'un acte de la sessió de la paeria en què es fixen els termes, l'espai, l'extensió d'aquest burg universitari. També hi ha, abans d'acabar el mes, el 28 de setembre, s'ha comentat aquí, el llibre d'estatuts i constitucions de la Universitat de Lleida, que és un text importantíssim, no només per la història de la Universitat de Lleida, sinó per la història de les universitats i en Europa en general. És a dir, tenim tota una sèrie de dades documentals que ens permeten conèixer qui era el barri universitari, quines són les prerrogatives, privilegis dels estudiants, què és el que va fer el municipi per facilitar l'establiment de la Universitat de Lleida, com va proporcionar aules, càtedres, cadires i bancs, com va establir una sèrie d'impostos que són els que mantenia la universitat, perquè no hem d'oblidar que la universitat, el rei donava el privilegi a petició de la paeria, però, com deia algú, la paeria va aconseguir un privilegi important, que era el de la fundació, però també una maledició important, que era el de seu manteniment. Els temps no han canviat tant, es concedeix en una universitat, es crea una universitat nova, però després hi ha el problema del finançament, i això serà també un motiu recurrent en la història sobre qui paga els professors, com es paguen els professors, a partir de quines dades es paguen els professors. Com dic, això és una part important de la història de la universitat, més institucional, que ara de seguida també veurem. I ho veurem a partir... Perdó. Ho veurem a partir del que és l'estructura institucional. No entraré gaire perquè es faria massa llarg, però en tot cas perquè sí que tinguem una idea de com funcionava la universitat. La universitat funcionava a partir d'una sèrie de càrrecs que teniu aquí, que no es veuen gaire, en color blau, que pagava l'estudi, com són el del rector, no, jo tampoc ho veig gaire bé, el bidell i els consellers, teniu a la banda dreta, a l'altra banda en color groguenc teniu el rei i el canceller, i després sota el canceller hi ha el clavari, que és el que portava les finances de la universitat i que rebia tant del rei com del capítol com del municipi. És a dir, l'estructura estava fonamentada en una sèrie de càrrecs que són els que permetien el seu funcionament. A mi m'agradaria aturar-me especialment en alguns que jo considero per deformació importants, com pot ser el del bidell o com pot ser l'estacioner, que són les persones que s'encarregaven de proporcionar allò que era la base dels estudis, que eren els llibres. Però en tot cas, ja dic, passaré molt ràpidament sobre això, perquè crec que me pot agradar molt a mi i potser a vostès doncs els agrada també conèixer d'altres. El llibre de Constitucions i Estatuts de la Universitat dedica apartats concrets a cadascun d'aquests càrrecs. I amb motiu del centenari, el 700 aniversari de la Fundació de l'Estudi General de Lleida, l'any 2000, es van elaborar una sèrie de materials, es van traduir
transcriure i reproduir de manera facsímil alguns d'aquests documents i, per tant, ara són fàcilment accessibles tant en llatí, tant a l'original com a la seva traducció i això ens permet també apropar-nos sense tenir gaires coneixements i sense necessitat de conèixer llatí. Per cert, una de les mancances de molts estudiants de la universitat, segons denuncien els mateixos professors en la documentació que ens ha arribat. Com dic, és un càrrec aquest del d'estacioner que venia a ser el llibreter actual, el que subministrava els llibres, el que proporcionava els materials bàsics per accedir al coneixement. Hi ha un capítol sencer, el 18, sobre l'ofici de l'estacioner. A nosaltres no ens ha arribat la paraula, però si un es mou per l'àmbit anglosaxó, per Anglaterra veurà que hi ha libraries, no? Llibreries, hi ha estacioneri, que són les papereries, que l'arrel és aquesta, és el que subministra el paper, el material d'escriptura, els llibres en definitiva per al bon funcionament de la institució. Funcionava a partir d'una sèrie d'un mecanisme, d'una institució que s'anomena la pèssia, les peces, que era una mena de préstecs de quaderns que permetien als estudiants fer-se amb aquests llibres i està tot perfectament detallat en el llibre de les Constitucions i Estatuts de la Universitat. Quines peces eren, qui tenia l'exclusiva d'aquesta venda, que era l'estacioner, quin era el preu de venda d'aquestes peces, és a dir, tot el règim, diguem-ne, de préstec i còpia de llibres estava establert en aquests estatuts i també estava controlat per algunes figures relacionades amb la institució. Com dic, és una història molt interessant, en tot cas la bibliografia que s'ha proporcionat també la poden resseguir una mica, que també suposa alguns problemes perquè s'ha parlat molt de la institució de la pèssia, s'ha parlat molt de l'ofici de l'estacioner, però no s'han arribat llibres universitaris que puguem dir aquest és fet a Lleida i pel sistema de la institució de la pèssia. No s'han arribat. Alguns indicis hi ha. Quan un treballa la documentació i la documentació notarial parlen de manera així com el que no vol dir res, però està dient molt, de que alguns llibres serveixen per exemplar, que era el model de pèssies que es feien, que es donaven préstec, o parla d'exemplar de breviari o exemplar de decretals, està parlant del model de la pèssia d'origen bolognès adoptat a Lleida. És a dir, d'això no en tenim cap dubte. Una altra cosa és que nosaltres no puguem identificar aquests manuscrits perquè la gran majoria són també d'origen francès, italià, bolognès, etc. Com dic, és una institució molt interessant que contempla també tota aquesta documentació. D'altres, que també podria comentar més extensament, però que no ho faré per qüestions de temps, són els relacionats amb els vidells que eren les persones que auxiliaven una mica a la institució en la programació, en el bon funcionament de la universitat, que tenien una sèrie d'encàrrecs molt concrets, alguns dels quals a mi me semblaven, com m'explicaven fa 20 anys que es feien a les universitats, universitats com la Universitat Autònoma, del videll que passava per les classes, jo no ho vaig veure, però que avisava que acabaven les lliçons, a mi em semblava una cosa com molt estranya, perquè jo no ho he viscut, però en tot cas és d'origen medieval, ja fa 700-800 anys que es feia, i a mi m'ha sorprès trobar-me algunes d'aquestes pràctiques encarregades als videls generals o majors i als videls més particulars associats amb els professors. Però en tot cas, és una institució aquesta, important també, que també coneixem moltes qüestions relacionades a les seves atribucions, la manera de desenvolupar la seva feina, d'on venien els seus ingressos, etc. I com dic, sempre és important conèixer la base institucional d'aquests càrrecs. Tenim també personatges importants dins de l'estudi, del regiment de l'estudi, com són el rector i el canceller. El rector, la figura que nosaltres tenim ara principal, era molt important en època medieval i en època moderna, però no hem d'oblidar el canceller, que venia a ser una mica el braç executiu, amb algunes atribucions diferents del rector, d'altres que entraven en contradicció, i això també va provocar conflictes continus entre una figura i una altra. El canceller era el que expedia els títols, el que podia inhabilitar també a les persones que tenien un títol, per tant, una persona important, important des de la institució, important des del municipi, perquè molts d'aquests cancellers, per exemple, van esdevenir després bisbes d'alguna diòcesi, és a dir, que tenen un personatge important dins de l'estructura de la universitat.
Com dic, s'hauria d'estudiar molt deteniment i només dedicar monogràficament a aquestes figures i no tinc temps. Però en tot cas, no vull deixar passar una, que és el clavari, que també teniu aquí relacionat, el clavari com el clavari de les institucions municipals, el que té les claus, el que té les claus dels diners, el que controla les finances de l'institució, el que avui diríem porta el capítol 1, que és personal, per fer un símil actual. I com dic, és un personatge important perquè és el que a partir d'una sèrie d'impostos, que són bàsicament municipals, que establia la paeria sobre el comerç del vi o sobre el comerç de les carnisseries o sobre el bancatge, que era sobre els bancs que existien a l'institució, el que rebia, administrava els llegats i les marmessories testamentàries i les pensions que es podien establir, el que més o menys assegurava la continuïtat de la institució. Com dic, és important la supraestructura, la institució, però tampoc hem d'oblidar els que estan a l'altra banda, que són els estudiants. I si un llegeix la bibliografia, i és molta la que es conserva, no només limitant-se als privilegis fundacionals, sinó també als processos criminals, que per exemple es conserven a Lleida, veurà que molts dels protagonistes dels processos són estudiants. Com que gaudien d'una sèrie de prerrogatives d'immunitats també, doncs semblava que allò podien fer una mica el que volia. I això també ho reflecteix molt bé la documentació que, com dic, és, en aquest sentit és molt generosa. Hi havia un barri, el Burg Universitari, al voltant de la parròquia de Sant Martí, que encara es conserva parcialment, on, diguem-ne, ells establien el seu àmbit d'actuació i del qual es conserva multitud de documentació sobre les seves pràctiques en una ciutat que a vegades consideraven jove, festiva i alegre, i on eren els principals clients de bordells, d'hostals i de les cases de lloc, que eren totes prohibides, evidentment. Però en tot cas, aquesta informació també ens arriba a partir d'aquestes fonts, que són fonts directes, precioses en aquest sentit, i que no és la font institucional que ens parla del nombre d'estudiants o d'altres documentació que té un caràcter diferent. Si hem de creure algunes fonts, cap a finals del segle XV, la Universitat de Lleida tenia uns 1.500 estudiants, que són molts estudiants. Però en tot cas són també fonts que a vegades en aquest sentit es poden fer dubtar. Però una universitat universitària, que avui diríem la Salamanca que tenim tots present, que explica la literatura del segle d'or, doncs per la Lleida del segle XV venia a ser una mica això. Que com dic, és important aquesta figura perquè al cap i a la fi són els que reben les lliçons dels professors. Tenim també una sèrie d'informació iconogràfica, aquí us he presentat una classe actual i una classe medieval. Si canviéssim els colors i aquest el féssim una mica diferent, jo crec que podria passar perfectament per medieval, és a dir, els mètodes no han canviat massa, la lliçó magistral era el que predominava, els estudiants acostumaven a ser molts d'origen eclesiàstic, d'altres eren laics, sabent també que accedir per la via eclesiàstica era una manera d'aconseguir estudis superiors, molts no acabaven sent sacerdots ni ordenant-se, però en tot cas això els assegurava una formació que després es permetia introduir-se una mica en la estructura, en l'administració dels municipis i d'altres institucions de la Corona d'Aragó. Com dic, és important conèixer aquest món perquè, cap i la fi, si la universitat existeix més enllà d'alguns objectius importants, de coneixement, de saber, també és perquè formen persones i de vegades d'una manera tècnica. I aquestes persones són els alumnes i jo crec que a vegades també s'oblida una mica que estem per ensenyar, per fer altres coses també, però també per ensenyar, i que els alumnes són no els nostres principals clients, paraula que no m'agrada, però sí usuaris. Però en tot cas, crec que això s'ha de tenir present. En tot cas, els alumnes d'abans, com els d'ara, tenien els mateixos defectes i les mateixes virtuts. En època medieval i en època moderna tenim
queixes d'alumnes que no sabien llatí, d'alumnes que marxaven a la meitat de la classe, d'alumnes que no anaven a classe, d'exàmens que es feien amb poca rigorositat, d'alumnes que enviaven un company per fer els exàmens en substitució seva. És a dir, tenim els alumnes d'abans com els d'ara. És a dir, jo crec que no han canviat gaire les coses. I això també, la documentació se'n fa reso. I al costat dels alumnes hi ha els professors. O al davant dels alumnes hi ha els professors. I la documentació també en parla dels professors, de les seves obligacions, de les seves obligacions que no feien correctament. També parla de la seva inseguretat econòmica permanent en el temps. Ells rebien una part del seu sou, diguem-ne fix, del municipi, molt petit, i una altra variable, que diríem ara, que era a partir de les aportacions que feien els mateixos alumnes. Això en determinades èpoques doncs, condicionava molt la seva subsistència i quan un no té assegurat l'àpat diari doncs és fàcil que les seves obligacions tampoc les segueixi fil per randa. En tot cas, la documentació també se'n fa ressò, com dic, d'aquesta inestabilitat, així com d'altres aspectes relacionats amb el nomenament dels professors, les pràctiques envoltades d'escàndols, de fraus, d'amiguisme, de rivalitat, pràctiques que jo crec que ara també és la música, la lletra potser serà diferent, però la música encara sona i té la mateixa, té el mateix to. Professors importants n'hi va haver a la Universitat de Lleida, va ser prestigiosa en algun sentit per professors com en l'àmbit del dret com Marquillas, com Jaume Callís, com Alfons de Borja, que serà el futur papa Calix III, que va passar per les aules de Lleida, de metges, com per exemple Jaume d'Agramunt, que és autor del primer tractat en català sobre la pesta, que es va assotar els territoris de l'àmbit català cap a 1348, que es conserva en alguna còpia molt propera en el temps, precisament a Verdú, en un arxiu parroquial, Arnau de Vilanova, el mestre Rolf o Enric el Teutònic, Guillem Gausbert de Bessier, és a dir, tota una sèrie de persones relacionades amb la medicina que també van deixar empremta en els estudis i que ara, darrerament, des de l'àmbit de la literatura, especialment de l'àmbit de les traduccions del català medieval, s'estan recuperant i s'està veient la importància de la traducció ja als segles XIV i XV, dels grans llibres de medicina en el voltant també de l'estudi general de Lleida. O Arnau Sarriera, o Jaume Roig, l'autor de l'Espill, que també era metge i també va passar per les aules. Com dic, hi ha tot un conjunt de persones vinculades a l'estudi general de Lleida que és important. Això té continuïtat en el temps i en època manuscrita va ser important, a partir de la impremta també. No tant com seria, nosaltres pensem que havia estat, però en tot cas, a partir de 1479, en què s'estableix la primera impremta a Lleida, sabem que al voltant de l'estudi general també es comencen a fer una sèrie d'edicions. Com tot invent nou, la impremta també va suposar que s'acabaven els privilegis, les prerrogatives del que avui anomenaríem el món de la còpia manuscrita. I això també provoca resistències. Això potser explica una mica que, de la mateixa manera que tenim edicions al voltant de l'estudi, en general són edicions litúrgiques, etològiques, però no són de medicina o de dret. Curiosament, no són d'aquestes temàtiques, perquè hi ha una certa resistència a deixar passar aquestes còpies manuscrites a edicions impreses i perquè també van entrant en el mercat, això també està molt ben estudiat, edicions ja que venen d'altres llocs, a poc, europeus, que subministren aquest material i que no es veu la necessitat de fer-ho a Lleida. Com dic, va ser un dels primers llocs que es va introduir, 1479, Barcelona 1475, València 1474, és a dir, no gaire allunyat en el temps, però en què no va tenir tampoc una intuïció, una importància destacada. El model bolognès, que és la base del de Lleida, serà el model de la universitat en època moderna.
Lleida és, com dic, el model, i en època moderna la universitat respon al disseny lleidatà. Pel segle XVI nosaltres sabem que comencen, hi ha un major nombre de centres superiors, hi ha els 12 més de tradició antiga de la península, se n'afegeixen 24 més, estem parlant de 36 centres universitaris superiors a inicis del segle XVI, és a dir, és un nombre important, eh? Pensem que avui disposem a universitats unes 75 universitats, si no estic equivocat, a la península. Per tant, hi ha potser una mica una massa universitats, i això també es notarà en tot un seguit de reformes que hi haurà a la Universitat de Lleida i d'altres per a intentar adaptar-se a les noves realitats. Hi ha reformes permanents, l'economia segueix sent precària, hi ha continus plans d'estudi, els estudiants continuen fent de les seves, és a dir, no canvia gaire el panorama entre el final de l'època medieval i els inicis de l'època moderna. El nombre de personatges il·lustris jo crec que baixa. La universitat és un reflex de la societat i si es parla a vegades de l'època de decadència, doncs no hi ha tant, a més la llista de personatges il·lustris que passen per la Universitat de Lleida, si més no, no són gaire importants. Alguns de l'àmbit humanístic sí que ho són. Antoni Agustí, Pere Miquel Carbonell, parcialment, Jeroni Pujades, algun altre més. Però he de dir que intel·lectualment Lleida segueix sent una universitat que té fama, perquè també viu una mica del seu prestigi d'època medieval, però en tot cas es nota que ha perdut. I ha perdut, i en el segle XVII això és encara s'accentuarà una mica més. Això està molt ben estudiat pel professor, pel senyor Francesc Esteve, que ha esmentat el professor Figueres, que ha fet moltes aportacions sobre aquesta època i que el que farà la universitat és accentuar encara més aquest període de decadència. Al costat del vicerrector hi haurà gairebé un contrapoder, que serà el mestre escola o escolàstic, que és un nou càrrec que es va crear al segle XVI ja, i que exercirà les funcions del que era l'antic canceller, aquell que es pedia els títols, que era important, i a més assumirà unes altres sobre jurisdicció civil i criminal, sobre estudiants, catedràtics, la família, tot el món que envolta l'estudi general. Al costat d'aquest apareixeran nous càrrecs, la universitat és lenta en adoptar innovacions, però en tot cas s'incorporen a l'Argutxir, un consell d'assessors, hi ha un consell més ampli que s'anomena el Consell General, hi haurà el notari de la universitat, que també serà important, càrrec que a vegades assumia antigament el bidell, etc. Com dic, és un moment de canvi. El monopoli fa temps que va acabar i estem parlant que a Catalunya, per exemple, el Principat, d'aquelles 36 universitats que hi havia a tota la península, aquí en tenim 7 centres d'ensenyament superior que podien atorgar graus majors, és a dir, que un conjunt important que ve a reflectir també una situació d'explosió universitària que també tindrà les seves conseqüències. El professor Prats va qualificar aquest panorama de minifundisme acadèmic. Això acabarà de manera dràstica, i no per aquesta raó, sinó per altres que tots coneixem, a partir de la Universitat de Cervera i la unificació en una única universitat de tots aquests centres d'estudi superior. Com dic, això ja també és una altra història i que aquí també veurem amb més deteniment. En tot cas, m'agradaria que sí que quedés clar que alguna d'aquestes situacions que he descrit sobre la precarietat econòmica, sobre les activitats de professors i estudiants, sobre l'estructura, si un les veu amb deteniment i les analitza en un sentit una mica crític, veurà que no hem canviat tant. No hem canviat tant. I encara que ara últimament també es parla, se reflexiona en veu alta sobre els marcs de la universitat, tots tenim present alguns treballs recents, no? d'Adeu a les humanitats, o la universitat cercada, testimonis d'un naufragi, és a dir, tenim textos que comencen a ser també, jo crec, una mica apocalíptics sobre el futur de la universitat en general i d'algunes branques del saber en concret. Jo crec que això ha estat una tònica històrica
i el que sí que estem passant és un canvi de cicle, d'una explosió universitària a un nou reordenament que en tot cas es veurà en els propers temps, i com que aquí només parlàvem de la universitat d'ahir i d'avui, pel demà suposo que algun altre tindrà més coneixement que un servidor i es podrà dir alguna cosa. Res més, moltes gràcies.